Les dones s'encarregaven de la cura i del manteniment de l'arcó on es guardaven les peces dels avantpassats. Són peces que es mantenen vives perquè s'utilitzen i es gasten per a les festes. És un coset adaptat per a la lactància materna. Aleshores, és una peça que és única perquè té esa curvatura de la pala que el que fa és adaptar el cos a l'estat de gestació de la mare. L'altra peça és una peça que està confeccionada amb tres mocaors de rams d'or, que és com es diuen en les alcubles, i és una peça molt interessant perquè s'ha utilitzat durant quatre generacions per a cristianar. És una volcada de cristianar. I l'última vegada que s'ha utilitzat la peça va ser en desembre del 2019.